Ha arribat un moment molt important per Vintage. Mireu el que tenim aquí. Tenim d'un cantó una càmera Chinon de Super 8 i d'un altre cantó tenim això, que és un rodet verge. I sembla ser que ni caducat. Això és molt important. Així que ara anem a fer la maniobra de posar això a dins de la càmera i anem a rodar a veure què surt. Mireu, càmera buida, rodet verge, i au, a dins. Aviat deixaràs de ser carret verge. Tachan! Ja tenim la càmera preparada per rodar els primers metres de Super 8, que tindrà l'honor de fer-ho la Mary. Som-hi! Doncs tenim un nou fitxatge per això del Super 8. Atenció! Aquí el tenim! Voilà! És l'Agustí. I aquí tens la càmera i au, a filmar. Vinga! Bueno, ara anem a fer una altra cosa important. Si abans carregàvem el Super 8 per primera vegada amb una càmera d'aquestes, ara anem a fer una cosa encara més complicada, que és canviar-la de càmera. Mira, enfoca cap aquí. Aquí tenim dues càmeres. Ara anem a fer, no es valerà, només que una mica. Tachan, obrim. Aquí tenim el rodet. Ara. Ok. Està a punt ja, per rodar l'últim plano de la pel·lícula.